Hola, al capítol anterior havíem vist la part de l'accidentat regnat de Númitor i Amuli i el més accidentat naixement de Ròmul i Rem i la seva vida amb els llops. Avui acabarem la història i mirarem de reinterpretar-la a la llum del que sabem a l'actualitat. En algun moment Ròmul i Rem van saber el seu origen i quan es van sentir prou forts van anar al Valonga amb un grup de joves pastors i van matar Amuli i van tornar al tron al seu avi Númitor. La llegenda completa el cercle, el dolent és castigat i el bo recupera la corona. Ròmul i Rem no van voler esperar la mort de Númitor per heretar el tron del Valonga i van partir amb els joves pastors que els havien donat suport amb la intenció de fundar una nova ciutat a la zona on la lloba els havia trobat. Es veu que la família aquesta tenia el gen de la fundació de ciutats. Però eren dos germans bessons, i ben aviat van aparèixer les disputes per decidir qui seria el que dirigiria la fundació. Ja ho hem comentat abans que això de compartir responsabilitats de govern entre germans no acaba de funcionar. Com que no hi havia manera de prendre una decisió, van acordar que farien una juguesca per establir-ne el guanyador. Cadascun d'ells s'instal·laria durant un espai de temps acordat al cim d'un dels turons de la zona. Recordeu que Roma és coneguda com la ciutat dels 7 turons, i comptarien els ocells que veien. Qui més en veiés seria el que decidiria la fundació de la nova ciutat. Rem, a l'Aventí, va veure 6 voltors. Ròmul, el palatí, en va veure 12. Decidiria Ròmul, doncs. I ho va fer de la manera següent. Va allunyir una parella de bous blancs i va enganxar una arada i va llaurar un solc, tot indicant el perímetre de la ciutat al cim del turó palatí. I ja està fundada la ciutat, que es diria Roma. Això va passar el dia 21 d'abril de l'any 753 abans de Crist. Encara avui dia, el dia 21 d'abril és la festa nacional d'Itàlia. Però la llegenda no acaba aquí, que ja estaria bé, perquè el que ve ara és terrible. Orgullós de la seva fundació, Ròmul va proclamar la primera llei de la ciutat. Mentre no tingués muralles, aquell solc seria la seva protecció i va decretar la pena de mort a qui el gosés travessar. Rem se'n va riure i el va saltar. I Ròmul, ras i curt, el va matar. Així la fundació de Roma es va segellar amb un fratricidi i hem de suposar que ningú més dels presents va discutir el lideratge de Ròmul. Fins aquí el mite que acredita la fundació llatina de la ciutat de Roma. La qüestió, però, és la següent. Si Roma és una ciutat llatina, per què està formada per la unió de 3 pobles? Perquè si una cosa tenim clara de la història de Roma, la història, és que la primitiva Roma dividia la seva població en 3 tribus d'orígens diferents: els llatins, els sabins i els etruscos. I insisteixo, per què 3 pobles si Roma va ser fundada per llatins només? Vull donar-hi unes quantes voltes a això. Els sabins, en realitat, no representen un problema important per 2 raons. En primer lloc, eren un poble clarament emparentat amb els llatins, amb llengua i cultura semblants. En segon lloc, tenim un mite que explica aquesta unió, el del rapte de les Sabines. Es tracta d'un mite interessant que mereix un capítol a part. Aquí només el resumiré. Els romans, els fundadors romans, vull dir, eren només nois i necessitaven dones. Per aquest motiu van invitar els seus veïns sabins a una festa d'inauguració de la nova ciutat i enmig de la celebració van segrestar les noies que els interessaven i van fer fora la resta de convidats. Quan els sabins van tornar armats a recuperar les seves noies i el combat estava començant, les noies sabines es van interposar entre els combatents i els van dir que no volien ni perdre els seus pares i germans ni els seus nous marits. La qüestió és que es van calmar els ànims i els 2 pobles van decidir anar a viure junts a la nova ciutat.
Això pel que té a veure amb els sabins. Però i els etruscs? Els etruscs no lliguen amb llatins i sabins de cap de les maneres. Sabem que l'etrusc era un poble vingut de fora de la península itàlica, probablement de l'est, no feia massa temps. S'havien instal·lat al que avui dia és la Toscana. Eren racialment diferents a llatins i sabins. Tenien una llengua estranya. De fet, avui dia no la sabem interpretar, excepte algunes poquíssimes paraules. Estaven molt més avançats culturalment que els seus veïns. Mentre que llatins i sabins eren pobles camperols, els etruscs eren comerciants. Mentre que llatins i sabins eren pobles de terra ferma i sentien una profunda desconfiança del mar, els etruscs eren consumats mariners. En resum, eren molt diferents. I tanmateix, a Roma convivien les tres tribus com a membres de ple dret. Alguna cosa se'ns escapa. I quan analitzes el mite de la fundació de Roma, comencen a aparèixer estranyes circumstàncies. Potser n'hauríem de dir incongruències. Per començar, una de molt important, el nom de la ciutat. Sempre hem pensat que Roma ve de Ròmul, però resulta que una de les poques paraules etrusques de les quals sabem el significat és Rumon, que significa riu. A més, és possible que Roma sigui una altra paraula etrusca que potser significa pont. Curiós, oi? Però és que no acaben aquí les curioses circumstàncies. Ròmul i Rem són noms propis clarament etruscs. És possible que Numitor, Amuli i Rea també ho siguin. I encara una última circumstància interessant. Al ritual de llunyir dos bous blancs i llaurar un solc per marcar el perímetre d'una nova ciutat és, ho sabem, un ritual etrusc. Què passa aquí? Passa que potser el mite de la fundació llatina de Roma és una matossera falsificació d'una real fundació etrusca que els llatins van voler amagar quan van arribar al poder a Roma. És molt probable que Roma naixés com una factoria etrusca destacada al sud de la Toscana, ja sigui per les avantatjoses característiques de la seva ubicació, un braç de riu navegable fins al mar, però prou terra endins per estar a recer dels atacs dels pirates que infestaven el mar Tirrè en aquella època, ja sigui perquè era un mercat on bescanviar productes amb els habitants del Laci. Si fos així, ben podria haver passat que la poc nombrosa població etrusca fos ràpidament superada en nombre per habitants del Laci, atrets per les bones condicions econòmiques de la ciutat. Així, els llatins i els sabins, es farien amb el control suficient per poder imposar els seus reis. Recordem que la primitiva monarquia romana era electiva. El rei era elegit per una assemblea de ciutadans. Sabem, en qualsevol cas, que els primers reis dels quals tenim la certesa que van existir, els anomenats reis agraris, eren d'ascendència llatina. No seria estrany, llavors, que els romans llatins miressin de convertir en llatí un mite fundacional clarament etrusc i que aquesta fos la versió que es va acabar imposant. La segona dinastia reial que va tenir Roma la van formar reis de la tribu etrusca, és cert, però el regnat de l'últim, el rei Tarquini, conegut com el Superb, va ser nefast per als ciutadans romans, que, farts de la seva crueltat, el van fer fora per mitjà d'una revolta popular dirigida, això sí, per les elits aristocràtiques llatines. La consegüent república va ser ferotgement antietrusca. Les primeres guerres que va sostenir van ser contra les ciutats de la Lliga Etrusca, a la Toscana, i no va parar fins que no les va destruir i va esborrar del mapa tots els vestigis que aquesta cultura va deixar sobre el terreny.
S'ha de dir, però, que els romans, pragmàtics com eren, van copiar dels etruscs el que van considerar assimilable, la toga romana sense anar més lluny. Però, a la vegada, en el seu esforç incansable per fer desaparèixer qualsevol empremta etrusca, van refer el mite fundacional de Roma per tenyir-lo d'un caràcter llatí. Així, potser el mite de la fundació de l'Urbs, de la ciutat eterna, no és més que una fake news del passat, molt mal construïda, com sovint passa amb les fake news, però, malgrat tot, de molt èxit, com també passa sovint. Fins a una altra!